Molt bona nit i benvinguts un dia més aquí a les entrevistes al plató de Televisió Cardedeu. Avui ha vingut amb nosaltres en Joan Pallarès, membre del col·lectiu d'Indignats de Cardedeu, i que ens parlarà sobre l'IPP, l'Iniciativa Penal Popular. Molt bona nit, Joan, i benvingut aquí Bona nit, David. als platós de Televisió Cardedeu. Explica'm una mica en què consisteix això de l'Iniciativa Popular, l'Iniciativa Penal Popular. Bueno, molt bé. Mira, David, la iniciativa popular penal és diguem-ne, és un acte de legítima defensa en la que participen un col·lectiu d'entitats importants que el que intenten és precisament posar en coneixement dels tribunals de justícia doncs com estan afectant les actuals retallades que s'estan realitzant dins del govern de la Generalitat i que afecten naturalment a la ciutadania. I és una iniciativa que s'està portant en marxa aquí a Cardedeu o a la resta de Catalunya o aquí, des d'on s'està portant en marxa A aquesta nivell de iniciativa? Catalunya. És a dir, de fet, és una plataforma d'entitats important. Puc dir-te doncs, que, per exemple, la FAP, que és la Federació d'Associacions de Barcelona, forma part d'aquesta entitat, d'aquesta plataforma, la CONFAP, que és la Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya, els sindicats més importants, Comissions Obreres, la UGT, la CATAC, la CGT, hi ha l'Associació d'Economistes ATAC, hi ha també la Plataforma Dempeus per la Salut Pública, que de fet ha estat la impulsora d'aquesta iniciativa. També a nivell, puc dir-te que a nivell personal doncs, hi ha sanitaris, metges, infermeres, juristes molt importants com el Carlos Jiménez Villarejo, que havia estat el cap fiscal de tot el tema que té a veure amb l'oficina antifrau, que d'alguna manera també ha estat una persona que ha participat de forma molt activa en impulsar aquesta acció. Aquesta iniciativa Penal Popular, quan comença? En quin moment? Perquè, clar, de retallades s'han fet durant aquests darrers anys, s'han fet moltes retallades i sobretot en sanitat. Però com és que ara us encamineu a fer aquesta plataforma? Bueno, de fet, la decisió es va prendre el mes de novembre, es van reunir doncs, aquestes entitats i van decidir tirar endavant aquesta iniciativa. Fa una setmana es va presentar el programa, diguem-ne, els punts en què es fonamenta aquesta iniciativa popular penal, que són 10 punts concrets. Es va presentar públicament a l'auditori de la Pompeu Fabra i amb una assistència notable de més de 400 persones i en allà es va decidir definitivament tirar endavant doncs, aquesta acció popular. Clar, perquè aquesta acció popular que estàs dient tu, la intenció és que portar a unes persones a la presó, no? Quins Bueno, serien aquests responsables? evidentment els responsables són els membres de l'actual govern, els responsables que han pres aquestes decisions en retallades sanitàries, no? Podria ser doncs, fins i tot des del conseller, el Boi Ruiz, fins al cap de govern, el senyor Artur Mas, i tots aquells responsables també del Departament de Sanitat que de forma activa han pres aquestes decisions. I teniu algun mitjà així de comunicació amb la gent perquè s'hi pugui adherir, que perquè estigui comunicada en tot plegat? Efectivament, aquesta plataforma està oberta a tothom que vulgui participar-hi, que estigui d'acord amb aquests 10 punts que fonamenten la plataforma i, per tant, bueno, es poden adherir inclús a nivell personal, com a persones, es poden adherir com a entitats. És molt fàcil, simplement és qüestió d'entrar doncs, a la web corresponent i adherir-se. No es demana res més. De fet, disculpa, nosaltres, com a indignats de Cardedeu, doncs ens vam adherir la setmana passada. O sigui, en la pròpia reunió, aquesta que et deia, informativa de la iniciativa popular penal, doncs ens vam adherir. I sembla que sigui una cosa així i que fa poc que s'està portant en marxa, però en quin procés es troba ara mateix aquesta iniciativa? Bueno, en aquests moments, com et deia, s'ha constituït ja formalment, s'ha presentat a informació, o sigui, al
País, a la premsa, i ara el que es farà és recollir tota aquella informació, és a dir, tots aquells problemes que han tingut els afectats, denúncies que han hagut als tribunals, queixes que s'han realitzat als diferents ambulatoris o centres de salut, recollir tota aquesta informació doncs, per preparar la corresponent acció judicial. Sí, podríem dir que estan ja gairebé atacant a les condicions de vida de la gent, no? Vull dir, perquè no té gairebé ja ni accés a aquesta sanitat que és pública. Perquè que ara, amb això que volen fer és que privatitzar, és que no... Bueno, a veure... És que anem cap a aquest camí, no? Es podria dir? Jo estic precisament el que estàs dient. És a dir, penso que aquestes polítiques de retallades en serveis bàsics com són la sanitat, el que produiran de cara al futur és que, clar, si una persona s'ha d'esperar doncs, 1.000 dies doncs, per anar a un especialista, se'n vagi a un privat i, per tant, contracti una assegurança privada. És a dir, estem veient que les polítiques actuals van encaminades a afavorir el sistema sanitari privat i, per tant, ens podem trobar en dos tipus de sanitat diferents. És a dir, aquella que hi aniran les persones que s'ho puguin pagar i aquella altra doncs, que serà de tipus beneficència. Això és el que realment és la sanitat, diguem-ne, dels estats neoliberals, com Estats Units, que tothom s'ha de pagar una assegurança. Doncs això és el que no s'ha de permetre. Aquí a Catalunya tenim cada vegada menys per les retallades, malauradament, i per això es vol actuar amb aquesta iniciativa. Tenim una sanitat pública de qualitat i universal. I des de la plataforma es vol que continuï sent. O sigui, podríem també considerar que estan jugant una mica amb la nostra salut, aquests polítics. O sigui, en el moment diguem-ne, que s'està perjudicant, doncs, és a dir, que es tanquen sales d'hospitals, que es tanquen quiròfans, que s'acomiaden sanitaris, clar, és a dir, aquesta qualitat va minvant i, per tant, està perjudicant la salut dels catalans. I abans m'has donat unes dades d'aquí de Cardedeu sobre quan la gent s'havia d'esperar perquè fos atès aquestes persones per les seves malalties o qualsevol cosa. Però parlem una mica més enllà. S'han trobat víctimes, ja? És que amb això de les retallades? Mira, que jo sàpiga, i la informació que jo tinc personal, en aquests moments, en els tribunals de justícia, hi ha quatre persones, o sigui, quatre casos, millor dit, que s'han denunciat que tenen molt a veure amb tot el tema de la retallada. Hi ha un cas que està en el jutjat d'instrucció número 9, que la iniciativa popular penal s'ha presentat com a acusació particular, que és, no sé si te'n recordes, que és el cas de la senyora Mari Carmen Mesa, una senyora de 65 anys que en el mes de setembre del 2011 va tenir un aneurisma en el cervell. Aquesta senyora, bueno, es va trobar, quan la van portar d'urgència, es va trobar doncs, que a la Vall d'Hebron la van passar al Clínic, és a dir, els quiròfans estaven tancats i, per tant, va anar passant d'un hospital a un altre, no? Al cap de 65 hores, fins que no se la va intervenir, va durar 65 hores, la van mantenir mínimament estable, doncs, bueno, va morir. La seva filla, que ha estat, bueno, que és una persona que no ha renunciat a tirar endavant el cas, en aquests moments va interposar una querella criminal, aquesta querella criminal, com et deia, està en el jutjat, i la iniciativa popular penal s'ha incorporat a l'acusació. Aquest és un cas. Els altres casos, de moment, s'estan instruint. La plataforma està mirant també si hi ha indicis suficients per entendre que és com a producte de les retallades i, per tant, incorporar-se també com a acció popular. Això és el que jo sé,